Hi ha mores? Un, però secs. Estem a Aiguafreda, al costat de la Font dels Enamorats. Anem a fer la ruta de... Què anem a fer la ruta? De... no sé, anem a fer la ruta. Estem a Aiguafreda, a la comarca d'Osona, i anem a fer la ruta senzilleta, espero, fins al bord de la Sort. Comença la ruta en pujada i anem a començar la caminada. El camí està ple d'alzines. Aquí a la nostra esquerra hi ha la riera. No sé com estarà. Bueno, ja ho veurem. Hola. Hi ha mores. Hi ha mores? On? Això són mores. Ah, això són mores. Estan una miqueta seques. És per aquí, saber? És per aquí. Però aquí no és per aquí. De moment és força ombrívol. La riera està seca. Des d'aquí es veu. No baixa ni un bri d'aigua. Es veu tot com humit. No sé si de les darreres pluges o perquè ja és així. Suposo que ja deu ser així. Hi ha trams molt bonics, però secs. Durant el camí hi ha diferents entrades que pots entrar a la llera del riu. També recordar que està prohibit banyar-se, segons les indicacions que hi ha. Anirem més amunt. Ara arribem a una intersecció i amb un panell. Anem a veure què diu aquest panell. Bord de la Resclosa, 80 metres. Bueno, doncs estem a 80 metres de l'esclosa. Arribem al punt de la resclosa de la vall del Martinet. A veure què ens diu. Bord de la Resclosa, 30 metres. Se suposa que per aquí devia córrer aigua. I aquesta és la resclosa. Fins no fa gaire temps hi havia aigua i suposo que aquí hi hauria un salt i per mullar-se els peus, no banyar-se. Continuem. Bé, hem arribat a la intersecció per anar a Riera de Martinet o Aiguafreda de Dalt i anem al Gorg de la Sort. Anem vorejant la riera. 80 metres. I hem arribat al Gorg de la Sort. Ja estem al Gorg de la Sort.
Aquí a darrere meu tenim el Gorg de la Sort, que malauradament, a conseqüència de la sequia que estem patint, doncs està sec. Raja una miqueta d'aigua, però molt poqueta cosa. I ara continuarem anant cap a Aigua Freda de Dalt, el camí que està cap allà. Hem descartat seguir la ruta que marca Wikiloc, perquè, segons ens diuen, s'ha de pujar un tram amb cordes, vull dir, és molta pujada. Aleshores intentarem fer caminar per l'altra banda, que em sembla que és com si agaféssim el camí de tornada. Agafarem el camí de Riera de Martinet cap amunt i fins a arribar a la pista més ampla que hi ha aquí dalt. Seguim bé la pista. Anem cap a la Riera de Martinet. I ara travessem la Riera. Que això mirarem de vindre més endavant. Perquè això deu ser molt xulo, amb aigua. Al trencant per baixar cap a la Riera hem continuat el camí, perquè així ens trobarem amb la pista, una pista més gran que hi ha aquí dalt. És un camí que té una mica de pujada, però no té res, l'únic que sí que hi ha molta fullaraca i amb sola llisa és possible que rellisqui. Anem tirant cap amunt. Hem arribat a una intersecció i un camí a la dreta, un camí a l'esquerra. A la dreta sembla ser que tornem cap a Font dels Enamorats i anem cap a l'esquerra. I anem cap a l'esquerra per pujar fins a dalt i agafar l'altra pista. I d'allà anirem a una ermita que hi ha aquí dalt. Estem a uns 100 metres en vertical de l'ermita, però el camí ens porta cap aquí i anirem per aquí. Vinga. Anem bé. Ens indica que la Font dels Enamorats és cap avall i ara continuarem per aquí i a 50 metres en aquesta pujadeta de pedres tenim l'enllaç amb una altra pista que ens han dit que és una pista més ampla que aquesta. Ja estem arribant a la intersecció. És una pista que hi poden passar, bueno, no sé si poden passar, però és prou ampla perquè passin cotxes. I ara tombem a la dreta, cap a Aigua Freda de Dalt. Hem fet una petita parada de 5 minuts per descansar. Ens hem vingut des d'aquest camí d'aquí i ara anem cap allà. Seguim pujant en direcció a l'ermita, que la tenim a uns 350 metres. I ara ve una miqueta de pujada. Alzines, pins, ocells. Que xulo, no? Anem a mirar allà perquè igual podem estar a l'ombra, no? L'ermita de Sant Martí.
Ara pugem cap aquí a mirar mines d'aigua medievals i modernes. No sé si... No sé, no es veu res. Hem dinat aquí a la ermita i tornem a... Hem fet una parada i una horeta, hem dinat tranquil·lament aquí en aquest porxo i continuem fent via cap avall, cap a la Font dels Enamorats. Bé, hem acordat, i tots estem d'acord, de que quan hi hagi una miqueta més aigua, si s'acaba la sequera, potser el mes de setembre o el mes d'octubre, tornar i veure com està el tema. Perquè segur que és molt, molt maco. Eh que sí? Pots dir sí. Pots dir sí? Que sí, Vale. molt maco. Vale. I bé, i fins aquí la ruta d'avui. Una ruta que està bé, l'únic que estaria millor si hi hagués aigua. Anem a refrescar-nos una mica a la Font dels Enamorats.